Això era un micro, què? Sí, això. Si saps per demanar... Un cheeseburger i una... Hola, igual del Girona. Ah, sí? Està guanyant, sí. 0-1 a l'Àgit de Bilbao. Hòstia, molt bé. Has anat un partit o què del Girona? Has anat un o no? Voleu començar aquí i després començar a ell? Sí, sí. La Barça ja està. Aquí està el... No li queda gaire. Ja, sí. No, està el Toni fora, el Toni Hernández. Si ha entrat al Madrid, no havia vingut. Sí, però l'àrbit. Quan comenci el Toni i l'altre, Toni i l'altre. Ja, ja. Clar. Hòstia. Està difícil aquest partit. O el Madrid. Anem a buscar un Bernari, eh? Sí, sí. Ho vas dir, ja. Si me'n busques un, ho dius i dic. N'he tingut algun, eh? El passer un... Com ja ho has dit, molt bé. Si vols m'ho dius, ja pujo. Bueno, que sigui a les 6 de la tarda, però anem a prendre alguna cosa. Clar, clar, clar. Escoltem, ho vam o vols que... Vinga, va. Bueno, el Marc decía al empezar a quitar cosas, si queréis. No, sí. El Marc, el Xavi... Que caros. Que caros. Sí, no? Allà, aquest d'aquí, aquest d'aquí, calamarsons. Diu que vol calamarsons, com el famós. Sí. Tu et passis amb el germà, a veure si volem fer. T'hem preparat? El secte de Sarrià, això no s'ha escoltat molt gaire. No t'oblida el que vol us arriba. Els del Tomàs. Clar. Vinga, 3, 2, 1, podries falta aquí, podries sí, falta aquí. Sí, sí. Aquest. Teledirigidos.
Estava a la
Porta això que aquesta, home. Thank you.
No l'he vist, m'he de tapar. No sé si l'he vist. Tu ho has vist, això. No has vist a tot. Sí, i amb aquesta, aquestes dues s'entenen bé, amb els dos USBs normals. I ara que les enxufo a l'altre, Vale, preparat? 3, 2, 1, joc.
aquí? A l'Atlètic de Bilbao. Molt bé. Bueno, això s'ha acabat amunt, eh? No, molt bé, molt bé. No, ahora hay que profesar ya. Estos dos hay que tener mucho cuidado. Con ellos no hay que darles nada. ¿Vale? Es la que hace servir para las planchas. Com a mínim, el campió em paga per vida.
No son porteros, no son saliente. No sé qué. Yo diría que para aquí, tú como yo no vais a hacer nada. A mí, si vos al Mitch, ya se hace todo. Después te curo acá. Sí, no, mandantes. Aquí es donde el Sutum va a quedar. Sí, yo. Mira el Blue Tag. Yo tengo una cosa para un parto de Canvi,
Vamos a acabar, tío. No fa mal el dit o algo? No? Pues entrenem allà. Oh, canvi. No, que fora de joc, tio. No, no, si està en moviment, no. Això no és d'estar. Això és d'opatge. Això és d'opatge. Ui! Ui! Ui!